Ei, molt bones i benvinguts a Nakama, soc Amui Warakat, o també podeu dir-me Mugi. Bé, avui us porto, una qüestió important. Es podria dir teoria absurda, li posarem aquest títol, aunque per fer més vídeos de teories absurdes li posarem aquest títol. Però és una qüestió molt simple, per dir-ho així. La pregunta que teniu molts, i si no la té ningú, doncs mira, jo la vaig tenir al seu moment. Com no es va rebentar l'ampolla de sake, de licor, de whisky, de cervesa, del que fos, l'ampolla d'alcohol d'en Barbanegra a Mocktown, quan va fer el discurs aquell dels somnis, davant d'en Ruffy, d'en Zoro i la Nami, que diu que els somnis no moren mai, pum! I carda l'hòstia aquell amb l'ampolla, que estava bevent, jo què sé, sake, per dir-ho així. Licor. Doncs dius, amb lo fort que és en Barbanegra, que en aquell moment ja era fort, perquè recordem que al cap d'uns mesos, mesos anteriors, s'havia carregat Drum. Quasi tot Drum. Vale. És que l'hòstia que li va fotre l'ampolla, en plan així, la va agafar així i va fer pah! La va estampar contra el terra per fer allò de els somnis no moren mai. Dius, una persona normal, ja en si, jo que no sóc així fort com en Barbanegra ni com en Ruffy, dius, hòstia, jo me la carrego l'ampolla si impacto. Ara hi ha molts, no, és que clar, és una sèrie i tal, i són dibuixos i bueno, pues aquestes coses pues no passen. Vale, o sí que passen, perquè si li foten ja l'estampen en Ruffy i al bar amb Bellamy, sí que es rebentaven totes les ampolles i es rebentava la taula. O sigui que, llavors, m'estàs dient que l'ampolla aquesta no es rebenta. No. Què passa? Que quan va fer el gest aquest, en Barbanegra, amb l'ampolla, que jo dic, hòstia, com no ho ha rebentat. Molt simple, molt simple. Simplement haki d'armadura. Ja està. Ja està. No té més secret. O sigui, no val menjar-se el coco ni trencar-se més el cap, que no. Va fer servir simplement haki d'armadura perquè el tio no és burro. Després de fotre aquest discurs to èpic i aquest gest en plan bum, allà fotent la gran hòstia dient que els somnis no moren mai, el tio després volia seguir bevent. Vull dir, clar, si no fa servir haki d'armadura, rebenta l'ampolla i tot l'alcohol que li quedava se li va anava a dir a la verga ja, a la merda. Doncs en aquest moment, en Barbanegra va ser un tio intel·ligent. Va fer servir haki d'armadura i ja està. Simple i clar. Dit tot això, ja estaríem per avui. Com sempre, us deixo alguna als comentaris per si voleu qüestionar alguna cosa, preguntar, o tenir una opinió semblant o una opinió totalment contrària. Ui, perdoneu, que és que està en Barbanegra per aquí fent forats negres i, bueno, si el sentiu. M'està interrompent al final del vídeo. És cosa del destí. Bueno, despedeixo ràpid, que si no em roba el vídeo. Bueno, el dels comentaris i tal, ja us he dit. A la caixeta d'informació teniu sempre el meu Twitter. Vaig compartint coses del canal i de One Piece i tal. Us recomano que em seguiu. També us deixo la wiki catalana One Piece a la pàgina web, que estan tots els episodis que es van doblar al català, i la pàgina on tenen el manga traduït al català. Dit tot això, a rebre Nakamas, fins la propera. De totes maneres em podeu deslligar el què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Un moment!